Memòries líquides, veus dels safaretjos. Què feien les bugaderes si plovia quan anaven a rentar la roba? El dissabte 24 de novembre a les 5 de la tarda ens trobem aquí en aquest safareig de Sant Pere de Riudebitlles per fer memòries i escoltar les veus dels safaretjos. Un espai de memòria, de llibertat, de sensacions, d'experiències, de vivències, de traumes, de riures, d'alegries, de tristeses i decepcions. I després anirem caminant cap a Cal Xerta, on farem un viatge, un audiovisual i una petita mostra d'objectes. Gràcies a l'Ajuntament de Sant Pere de Riudebitlles i al Casal de Cultura de les Escoles Velles per la confiança. Us esperem el 24 a les 5 en aquest espai de memòria de les dones.